Carretera i dron. Avui descobrim racons del paradís muntanyenc del Pallars Jussà. Comencem per una meravella de la natura, Sarroca de Bellera. Dalt d'una serra, a 1.002 metres d'alçada, a la vall de Bòssia. Té origen medieval. Envoltada d'unes roques impressionants i artístiques, sembla que l'envolten protegint-la, evitant que caigui al barranc. El conjunt és espectacular, com una escultura feta a mida. Sarroca de Bellera té fama de ser un dels pobles més tranquils i autèntics de la comarca. Conserva el caràcter rural antic, tot i la modernitat i la restauració de cases i carrers plens de vida i activitat. Un gran rentador recorda els 3 temps i usos tradicionals rurals. Davant, l'església de Sant Feliu, destaca el rellotge, la torre i el campanar, que és d'origen medieval. Passejar per l'interior del poble és molt xulo. Revius el passat a través de les arcades reconstruïdes, les parets de pedra, les façanes conservades amb mim i cura. Sarroca no només és un lloc de calma, tradicions de llegendes, també té un entorn privilegiat, envoltada de valls i muntanyes fins a l'infinit. Un paisatge extraordinari que l'envolta per tot arreu. Un entorn que agafa encara més dimensió al pujar al mirador. Les escales et porten dalt de tot, on hi havia un castell documentat al 904. Diuen que va tenir un important paper al 1719 com a defensa d'una invasió francesa que va entrar per la Vall d'Aran. La vista des d'aquí fins a l'horitzó és espectacular. Es domina també tot el poble i més enllà. Anem deixant Sarroca, plena de màgia, de verd i valls espectaculars. I anem baixant, admirant encara l'art de la serra i la roca. Carretera i dron, cap a la propera destinació. I allà al fons, al Cruïlla cap a Xerallo, ens esperen mostres d'un passat no tan llunyà que recorda i recordarà sempre. Les restes de les pilones del telefèric per on baixaven les calcàries extretes de la pedrera cap a la fàbrica de ciment de Xerallo. Formen part del patrimoni miner del Pallars Jussà. Arribem a Xerallo, en un enclau espectacular de verd i roca, famós per aquesta gran i important fàbrica de ciment que sembla com si estigués viva encara, però no. De l'Aener, començada a construir el 1948, entra en funcionament el 50 per proveir de ciment totes les obres hidràuliques de la zona. Va tancar el 73. Ara forma part de l'inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya. De les mines de Malpàs s'obtenia el carbó per fer funcionar els forns de la fàbrica de ciment. La producció era tan important que es va construir també una colònia d'habitatges per les persones que hi treballaven i les famílies. Encara queda. Pisos, cases unifamiliars, senzilles, boniques, de colors vius, ara molt restaurades i en part de segona residència. Conjunt manté viu el poble, el nom i la seva història, sempre vinculada a la fàbrica,
que observe encara des de lluny. Com diu Maria Barbal, alçant la mirada amunt, l'ermita de l'Ascensió ens diu que hi va haver cerimònies i devoció. Preconciliar del 1952. Des d'aquí dalt ho veia tot. És d'una bellesa arquitectònica única. Deixem Serrallo i anem a Sas, un altre indret poc conegut, petit, delicat i molt xulo. Destaca l'església de Sant Miquel, documentada al segle XI. Sembla que era una església privada propietat dels barons de Sas. Ara està recuperada i cuidada. El 2023 va ser declarada bé cultural d'interès local. Està documentat que en l'origen aquí hi havia el castell de Sas, centre del baliu de Sas. Ara no en queda res. El poble té una intensa i llarga història que val la pena llegir. Diuen que el nom és d'origen basc i que fa referència al terreny productiu on està. Però és un terreny preciós. A 1.381 metres d'alçada, a l'esquerra de la Vall d'Erta, sota el coll de Sas, el Salt de Sant Quiri. En conjunt el poble és molt bonic, conserva l'estructura antiga amorta, cases renovades, cuidades, que el mantenen actiu i en vida. Un lloc amb molt encant, per visitar en calma, per gaudir del lloc, les vistes i el paisatge espectacular. Com fem a Erta, un altre poble de postal, fusionat amb la natura en una grandíssima vall. Aquí acabem aquest viatge, al límit del terme municipal de Sarroca, tocant el pont de Suert. Erta pertanyia també al baliu de Sas. Està documentat l'any 939 i es deia Erta de Sas. Actualment és un poble format per unes quantes cases, restaurades, cuidades, que conserven l'estil rural i la construcció original de pedra i teules. Una a la voreta de l'altra, amb pegades, fent un tot harmònic. Un lloc de pau i calma. L'església de Sant Bartomeu és del segle XII. Està del tot restaurada. És d'una sola planta, senzilla. A l'interior guarda un retaule barroc. Anem marxant. Ens impressiona el conjunt, la bellesa i la integració amb el paisatge, tant d'Erta com de tots els pobles que hem descobert avui. Impactants, inoblidables.